De cop i volta, d'una persona tinc com aquell que diu la barcada plena, perquè ja sabem que anem cap a l'estret de Magallanes i a més plena de joventut. Els ho presento seguidament perquè són alumnes de l'Institut Escola Daniel Mangrané de Jesús i tenim amb nosaltres a Elsa Franch, benvinguda a l'estret de Magallanes, a Fàtima Farma, també benvinguda, i a Paula Bordera, també benvinguda. I per què les tenim aquí? Doncs perquè aquest dimarts, demà mateix, l'Institut Escola Daniel Mangrané acollirà per primera vegada l'EdCamp. L'EdCamp, però d'alumnes, organitzat per alumnes i per a alumnes, no? No sé si ho he dit bé. Bueno, expliqueu-me una mica què és això de l'EdCamp, que la gent que està veient des de casa... Nosaltres som el representant de quart, vale? Venim a explicar el nostre projecte. I... Bueno, és el primer camp que es realitzarà a les Terres de l'Ebre. La nostra finalitat és un aprenentatge entre iguals. Estem oberts a totes les opinions dels altres. I també és una gran oportunitat ja per a compartir amb els nostres companys de les Terres de l'Ebre les nostres emocions, les nostres inquietuds. I bueno, esperem... puc aprendre entre tots junts. Fàtima? Aquest EdCamp, com has dit, està organitzat per nosaltres els alumnes i és dirigit a altres alumnes, i aquest EdCamp tot ha començat en una pluja d'idees en què cadascú se basava, si algú li agradava el futbol, volia parlar sobre alguna cosa de futbol, llavors cada grup s'especialitzava en allò que era bicicleta, ball, futbol, però també va sorgir el grup d'educació. O sigui, aprenentatge, psicologia, tot relacionat a aprendre, però d'una manera de la que ens agradi, de la que xerréssim. Llavors, a partir d'ahir, pensant en tots els companys junts, ajudant-nos entre els altres, ens va córrer fer un EdCamp, que sigui per primera vegada, o sigui, organitzat per nosaltres, entre nosaltres, ho preparem pels altres, i així nosaltres, tant nosaltres com ells, aprenem coses noves... I feu sobretot intercanvi, no? Perquè la idea és que participaran alumnes de quart d'ESO d'arreu de les Terres de l'Ebre. Sí. Tots els alumnes compartirem inquietuds, passions, idees, opinions, i tots aprendrem coses noves. A part, també comptem de l'ajuda dels professors i mestres que durant aquest procés ens han ajudat molt, que els volem agrair. I agrair a les diferents entitats que ens faran possible que aquest EdCamp el pròxim dimarts, per exemple, el Departament d'Educació de les Terres de l'Ebre, la Fundació Bofill i la Universitat Rovira Virgili. Déu-n'hi-do, sabíeu que costaria tant organitzar-los? Ha costat molts de dies, molt de temps? Està clar que, com tot projecte, sempre té la seva dificultat, no? I la nostra va ser el principi de dir, no, és que no ho veiem. Però, bueno, a mesura que anàvem fent les sessions, vam anar fent més el nostre projecte, llavors va sortir el què, de dir com ho fem, no? Llavors va sortir el què fem el camp. I tenim moltes ganes que arribi aquest dia, no? Ja per a que surti tot bé. Si alguna cosa surt malament, com tots dèiem, dels errors s'aprèn, i per això estem. També ganes una mica que s'acabi ja. Estos nervis d'última hora també és... Ganes que passi, pugui primer fer una valoració, no? Suposo que és tot una mica. Llavors, el projecte, com ha dit la nostra companya, el vam organitzar en quatre grups. Teníem Difusió, que s'encarregava de difondre el projecte. De fer-li publicitat, no? Sí, sí. Després teníem l'organització, que era qui controlava que féssim les coses que ens tocaven. Després Logística, qui se n'encarregava de mirar, falten taules o falten cadires. Això. I després teníem Dinamització, que s'encarregava d'organitzar les activitats de l'EdCamp. Vosaltres esteu de representants, m'heu dit. Quanta gent heu sigut treballant? Quants alumnes? Tota la classe? Les dues classes de quart. Les dues classes de quart, quants alumnes són? 40. 40 persones. Vull dir que ha tingut que hi haurà molt bona organització perquè tothom sapigués quina era la seva tasca, quina era la seva missió. Ens ha costat el seu esforç, però sí. Sí, però ha sigut molts dies, ha sigut molt de temps. Perquè ara tinc ganes que passi que ja, però... El projecte va començar a tercer d'ESO l'any passat i no es va poder realitzar, i ara hem començat a quart ja amb la idea d'acabar-lo, i així serà el pròxim dimarts. Molt bé. Quanta gent se reunirà? Teniu previsió? Heu fet inscripció? Heu parlat? Perquè suposo que la difusió era parlar amb els diferents instituts, plantejar, i que s'animessin a... Tenim planejat que vindrien diferents instituts, dels quals vindrien quasi unes 100-150 persones. Llavors, totes aquestes persones tenim ja l'horari estructurat, que antes seria la presentació, la benvinguda,
on cadascú ahir podria escriure el tema del que li agradaria parlar avui o compartir amb nosaltres. També estaria... Fàtima, que sembla que no et sentem prou bé. Després de la presentació faríem diverses dinàmiques com ara de ball, per soltar-nos, no tindre tanta vergonya, conèixer-nos entre els altres. També organitzem diferents col·loquis. Ens he dit que la Universitat de Rovira i Virgili pues, estarà ahir i ens ajudarà. El punt de ser de col·loquis és que tindrem més llibertat, ja que serem joves entre joves sense ningú professorat, llavors estarem soltos per parlar entre nosaltres i dir el que volguéssim. A part, tenim un escape room que hem organitzat nosaltres, els alumnes especialment, i que esperem que tot surti bé. Sí, és complicat. A veure si no surt el primer grup ja, o no el fes molt complicat. I acabem en la cloenda en què pues, fem una activitat per difondre el nostre lema, que és una mica en plan trencar els estereotips de ser lliures, ser nosaltres mateixos, ser com som, i pot tot acabaria en un entorn festiu i alegre. I tinc clar que si surt bé potser us toca organitzar-ne un altre o no? O fareu el relleu com va això? El relleu als de tercer. Els de tercer, no? Home, però sempre us podeu ajudar una mica, matros. Està clar. De moment tenim la idea de que, surti molt bé i ja després ja se verà. Molt bé, molt bé. I d'aquestes tècniques per a soltar-vos de ball, ho haguéssiu pogut dir, haguéssim pogut fer alguna aquí, no? Abans de l'entrevista per anar més soltes. Què ballareu? Què ballareu? Què heu preparat? És una expressió corporal. Sí, és... En música? Sí. Quina és la música? Something Just Like This. I llavors cadascú... Sí que sortiran 6 alumnes a explicar el ball i els altres el que haurem de fer és una mica intentar fer-ho, aprendre-ho. Llavors al final serà tots junts, no? Que es verà la pista del nostre col·legi, doncs, tots junts doncs, fent el ball. Bé. Alguna cosa que us hagi fet especial il·lusió de preparar, dir que hem preparat això i això segur que queda alguna de les coses que penseu que tindrà més èxit de tot el que són les ponències, els tallers, les activitats. Home, està clar que tot, esperem que tingui tot èxit, però personalment a mi el que més em fa il·lusió és el ball. No sé, perquè estar tots junts, tots en companyerisme, per dir-ho així, no sé, trobo que ha de ser una cosa molt bonica. Fàtima, alguna cosa tu que trobis que... Jo... Especialment m'agrada això dels col·loquis, en plan, parlar amb els altres, saber què pensen, perquè... Però posa el micro de bambe, sí, que té... saben què pesa, saben què pesa, però... Perquè no coneixem a molta gent, llavors aquesta gent que vindrà és nova per nosaltres i no sabem com pensar. Llavors jo podré dir la meva opinió, algú estarà en contra o algú en favor, però podré aprendre alguna cosa nou, o sigui, la il·lusió de saber coses noves i tot això. I Elsa, tu? A mi també em fa il·lusió pel ball, perquè així també coneixem amb el gent i no veiem, no? No sempre estem pues, un grup allí, un grup allà, ens ajuntem tots i pues, trobo que serà bonic. Bé, i a més sou gent que pot ser d'aquí 2 anys, no? Quan estigueu fent la carrera us poguéssiu trobar i per tant ni haguéssiu pogut participar en l'ETCAP. Els mestres us han ajudat molt, us han estat sempre allà al costat, perquè ells ja ho fan, no? Hi ha un ETCAM dedicat a professionals, vull dir, aquest és el primer d'alumnes. El treball dels professors ha estat molt bé, perquè al principi estaven una mica com perduts i els professors ens ajudaven en plan per seguir-nos donant-nos una pauta per saber com organitzar un ETCAM, ja que al nostre institut tenim la gran sort de tenir a un professor que és organitzador d'ETCAMs. I llavors mos dona l'ajuda, mos explica com les seves experiències, així aprenem i fem les coses correctes. Mos va aconsellar, no? Sí. Una mica de dir, pues això, sí, feu-ho així, us va guiar. Ara ja tots són nervis, com aquell que diu menys de 24 hores i l'ETCAM estirà en marxa. Haureu de fer d'acollides, haureu de fer presentacions, us tocarà parlar, haureu de dirigir alguna cosa? Sí, vinga, va, que us han enviat aquí, ja no ve d'aquí, no? Ja. És una mica com la prova, i això que la tele és bastant, però demà ja estirà més de debò, no? Què? Oh, hi ha molt de sospiro, però no hi ha cap. Però ho teniu preparat, ho teniu escrit? Sí, sí. Tenim una presentació que serà tipo una representació, això del nostre lema i tot, per transmetre el nostre missatge, que és això de trencar estereotips, ser un mateix, no ser el que volen que sigues els altres. No ser ramat, no? Molt bé, ser obert, així. I tot això, vull recordar que se realitza el pròxim dimarts, el 29, i serà des de les 9 del matí fins a les 2.
Doncs vinga, demà dimarts, des de les 9 del matí fins a les 2 del migdia, a l'Institut Escola Daniel Manganer, per primera vegada d'alumnes i per alumnes a aquest EdCamp. Aquí les portaveus, la que els ha tocat vindre i explicar tot això, han sigut Elsa, Fàtima i Paula. Moltíssimes gràcies a les tres, espero que sortigués super, super bé i sobretot que us ho passéssiu molt bé, que també és interessant. I ara, si voleu ballar amb mi o no, no ho sé, no sé si la cançó és per a ballar, no sé quin és el vostre gust musical, però nosaltres cada dia acabem amb un grup i amb una miqueta de música, no? Bona nit, seu, perquè en aquest cas és Metallica, Dune Forgiven, un single que es publicava tal dia com avui, l'any 1991. Així d'aquesta manera, doncs, nosaltres els diem adeu, que consta que la cançó, si els agrada, l'he triat jo, i si no els agrada, la tria el tècnic de so. Demà tornem aquí a l'Estret de Magallanes, a la sintonia del canal Terres de l'Ebre. Que vagi bé. Adéu-siau. Never free, never me. So I dug deep.